projecte entre mans, en el qual la intenció bàsica és anar fent créixer una miqueta el club, quantitativa i qualitativament. Ha hagut una feina que ha estat feta molt bé durant tots aquests anys i volem donar continuïtat i seguir desenvolupant i aportar un plus de qualitat. Nosaltres treballem amb totes les edats, des d'iniciació fins a competició, i l'objectiu general en si és que els transmetre també, no, a part de les habilitats tècniques específiques de l'esport, anar més enllà i poder transmetre els valors, no, que pot tenir a l'esport individual. I això es comença a treballar des de petits. L'entreno que fem nosaltres és molt ampli, o sigui, fem un entreno específic, amb els més grans sobretot, on ja acollim tot el que seria preparació física, tema psicològic enfocat a l'esport, des de ioga, dansa, contemporani, perquè, clar, ho necessitem tot per patinar. Tenim totes les seccions, tenim tot tipus de nivell. Des de l'escola, iniciació, adults, passant per nivells intermediaris, i a partir d'aquí, doncs, cadascú decideix amb el grau de compromís que vulgui adquirir amb aquesta activitat.